ciutats ja se'n fotien de la bellesa de l'horitzó. Vaig agafar el nom d'una poeta argentina per diverses raons. Primer perquè buscava un nom que fos cool, glam pel grup, un nom al mateix temps relacionat amb la literatura i un nom relacionat amb la literatura que no fos com Rosalía de Castro, que és un nom horrible. I vaig pensar, bueno, entre Alejandra Pizarnik, Clarice Lispector i aquestes grans escriptores, Alejandra Pizarnik mola. Fórmula perfecta, cúmul indirecte, fórmula perfecta. Bueno, va ser una mica idea meva fa uns 3 o 4 anys. Jo composava cançons del piano i vaig anar buscant músics desperdigats a la meva vida. Alguns formaven part del conservatori, alguns eren companys meus del conservatori o de la universitat. I vaig anar recollint la gent fins que vam generar el projecte en si, el projecte complet. Aquest projecte, que jo sempre dic que funciona una mica com un eixam d'abelles. És a dir, hi ha una abella reina, que sóc jo, que alimenta les altres abelles i posa els ous, i hi ha les abelles obreres, hi ha les nimfes, i en una societat d'abelles tothom és completament fonamental. El concepte platònic de nosaltres mateixos. Que no és una abella sol, un compositor cantant solitari, sinó un compositor que necessita d'uns músics que l'ajuden a empènyer el projecte. En la qual dels humans no obtindrem. Dels meus amics d'allà és el Jordi Pagaroles, que estudia aquí al Telecos, i li vaig dir que tenia un grup i tal, i em va dir, escolta, doncs presenta't al concurs de l'Engresca. I vaig dir, ué, doncs vale, vinga, ens vam presentar i aquí estem. A veure, nosaltres ens encanta haver arribat aquí, trobant que és una sort, és una oportunitat increïble poder tocar el dia 14 amb la resta de tres grups, i farem tot el possible per fer-ho brutal, perquè el nostre objectiu és que tothom s'ho passi bomba el dia del concert i nosaltres també passar-ho bomba. Si després això ens permet guanyar, ja seria la repolla, perdó, clar, perquè tocar la Telecogresca és algo molt gran, i segurament intentaríem publicar disc d'alguna forma molt poc després de la Telecogresca, si arribéssim a la Telecogresca, perquè és a nivell de promoció és algo increïble.